Benvolguts veïns, m'agradaria desitjar-vos a tots un feliç Nadal i un gran 2017. Més enllà de les creences de cada un, de si us agraden més o menys aquestes festes, crec que és un bon moment per reflexionar i fer balanç de com ha anat l'any i de què podem fer cadascun de nosaltres per millorar el nostre entorn, el nostre poble i aconseguir ser tots plegats una mica més feliços. I què millor que fer-ho en família, recordant aquells que no hi són i aprofitant per superar mals moments que de vegades ens allunyen d'aquells que més ens estimem i que no obstant sempre han estat al nostre costat, per lo bo i per lo dolent. És una època de reconciliació i d'estar ben a prop dels nostres familiars, però també de la gent gran, dels nostres avis, que sovint s'estan a les residències, i d'inculcar els millors valors possibles també als més joves. Principis com la solidaritat, generositat, l'esforç i l'altruisme. Han estat anys d'usos, difícils, i cal seguir treballant perquè cada persona, cap família, no els falti de res aquestes festes. Porto un any i mig d'alcaldia de Cubelles, el més gran honor que mai no vaig pensar que podria assolir. I la veritat és que estic molt orgullosa de com els veïns de la vila treballen incansablement per fer de Cubelles un poble millor. I en especial voldria destacar la tasca de tots els partits polítics del municipi, tant els que som al govern com els de l'oposició, perquè tothom es desviu de manera desinteressada pel benestar de la nostra població. I per tant, crec que és de justícia reconèixer, malgrat les diferències que en moments puntuals podem presentar. Sempre ho dic jo i no m'importa repetir-ho, una vegada més i totes les que calgui. Quan ens posem d'acord i remem tots a la vegada, partits, entitats, associacions i veïns i en la mateixa direcció, som absolutament imparables. Moltes gràcies i que passeu un bon Nadal i un bon feliç 2017. Us estimo molt a tots.